Avui un vídeo de WorldCat. Com jugar? Molt fàcil. Tens 6 intents per endevinar una paraula de 5 lletres, o sigui, un Wordle. Després de cada intent, el color de la lletra es pot posar o verd, o groc, o gris. Si es posa verd, vol dir que la paraula té aquesta lletra en el lloc on l'has posat. Si es posa groc, vol dir que la paraula té aquesta lletra però el lloc no és correcte. Si la paraula es posa de color gris, vol dir que la paraula no conté aquesta lletra. I així has de donar pistes per acabar tenint la paraula correcta. Anem a jugar. Fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat. Deixeu un bon like i subscriviu-vos. Adeu!